molts deveu saber, ha estat durant molts anys professor d'història, i la història és una altra de les teves passions. Com has combinat l'educació i la història? Bé, perquè una cosa m'havia d'agafar per entendre's a l'hora de ser educador. Jo recordo que d'entrada la meva vocació, això és una paraula que sona una mica així, però bueno, va ser la de ser mestre, educador, en el sentit ampli de la paraula. Fins i tot reconec que en alguns moments determinats em vaig plantejar simplement ser mestre, és a dir, professor d'EGB, en el sentit més literal de la paraula i més digne, no? Després, davant de la possibilitat, és dir, tal vegada doncs, un títol universitari superior, no? I llavors doncs, vaig fer lletres. Jo havia fet el batxillerat de ciències, això moltes vegades ho explico. Allò no m'acabava d'omplir, les matemàtiques i la física i la química no era el meu, tot i que ja dic, el batxillerat superior vaig fer de ciències, llavors doncs, en l'equivalent en el COU, que ara seria el segon de batxillerat, ja n'hi ha uns que fan segon de batxillerat, per tant a la vostra edat va ser com vaig dir, escolta, això no m'acaba d'omplir, li dono la volta, no? A mi m'agradava molt més la geografia, la història i aquestes coses, i va ser quan llavors vaig entrar a la universitat per estudiar tot això que estem dient, no? Però jo diria que això és relatiu, vull dir, no té excessiva importància. L'important és educar, és això que jo deia, donar eines. Ensenyar a que ells aprenguin, no imposar els meus criteris per damunt dels seus. Llavors jo he utilitzat la història com a eina, per dir-ho d'una forma, perquè a més és l'eina que més m'ha agradat del que em podríem dir de les eines que tenia per dedicar-me a l'escola i a l'ensenyament, no? I bé, doncs jo penso que és apassionant enfocar la història de la manera que he intentat, que no dic que hagi aconseguit, doncs explicar-ho. És a dir, a partir de la realitat concreta, jo sempre dic que a Mataró tenim la gran avantatge que des de la prehistòria, com aquell que diu, fins als nostres dies, de cada etapa, doncs podem trobar coses, doncs anar a veure aquestes coses, examinar-les de prop, que sabeu que ho he fet i força doncs, a l'escola, doncs això em sembla que és un valor extraordinari. I per això he relacionat la història, diguem-ne, la història local, per fer entendre llavors la història més general, perquè també el que he procurat sempre és no caure en la política de campaneta, que jo em dic, és a dir, de l'anècdota, que si Enviada va fer el tren, que si doncs no sé què, no sé quan, no. Entendre que el tren d'Enviada és una conseqüència aquí de la gran revolució industrial, del que va representar això en el món, etc. no? I és en aquest sentit que he intentat relligar les dues coses. I jo penso que me n'he sortit. No sé, això ho poden dir els exalumnes o pots dir tu mateixa. Jo crec que sí, que en part ho has aconseguit, El que sí que és... Sí, no, en part ho dic perquè segur que hi ha alumnes que no hi estan d'acord. El que sí que és cert és que ets un gran coneixedor de la història local. De fet, has publicat fins i tot llibres al voltant de la història de Mataró. A veure si ens dones l'exclusiva. En tens algun altre de pensat? No, de llibre no. Això ja ha passat a la història, això de fer llibres. Ara jo penso que hi ha mitjans de noves tecnologies que poden suposar grans aportacions sense que siguin escrits de paper, com aquest que tens aquí al damunt, no? A veure, ja que m'ho dius, doncs mira, ho dic, o m'ho preguntes, ho dic. Ara fa 5 anys que estic ficat en un tema que és el de les famílies mataronines. I llavors, doncs, això no es publica perquè seria impublicable, un totxo de 1.500 pàgines, però que tots els que esteu aquí, si no heu pogut, en fi, consultar, al final us dono la manera de fer-ho, o us envieu el nom i us ho enviaré, no? Jo penso que estudiar el teixit social d'una població és extraordinari, no? Saber, doncs, qualsevol de les famílies que esteu aquí, els vostres pares, els vostres avis, d'on venen, de què feien, quines relacions hi ha, estructurar la societat mataronina avui i conèixer-la una mica de prop, vaja, a mi això m'ha entusiasmat també, no? I això és el que estic fent i estic actualitzant cada dia, perquè esclar, cada dia és molt gent i cada dia en deixen de nous, vull dir, posar això al dia costa, Això és una feina, ja dic, d'anar fent, no? Ara el meu tema és la postguerra. De la guerra ja se n'ha parlat molt i la postguerra, els primers anys, diguem, del franquisme i tot això, doncs és una cosa que penso que no es coneix massa, i que d'altra banda en bona part jo ja he conegut, perquè vaig néixer l'any 47 i per tant doncs moltes cosetes, no totes, però moltes les podria explicar també ja de viva veu o de pròpia experiència, és el meu gran tema. I per què no dir-ho també? Jo ja ho sabeu que formo part d'un partit, que és el Partit Socialista de Catalunya, i doncs també amb una colla d'amics estem posats ara amb la realització d'un estudi del socialisme aquí a Mataró. Això és. Si haguessis de fer una radiografia de l'actualitat mataronina, com la resumiria? Doncs mira, la realitat d'un poble que dona gust de viure-hi, penso jo, i si no aneu a viure en un altre cantó i em donareu la raó.
Jo crec que Mataró és el lloc ideal per viure. Tenim el millor clima del món. Els d'Alacant diuen que la millor terreta del món són ells. No, és Mataró, o és el Maresme. Aquí fa un clima extraordinari. Ho dic de veritat. Fora que en tant a la tardor ens ve alguna tamborinada i se'ns emporta riera avall, doncs és el millor lloc per viure, no? Una ciutat que no és ni gran ni petita, no és Barcelona, però que queda relativament a prop de Barcelona, que crec que Barcelona no se l'ha menjat, per tant continua tenint una identitat i un caràcter propi, i doncs que Mataró val la pena, en això en aquest sentit, no? Ara, que és una ciutat que té els seus problemes, o i tants, com tothom, actualment amb unes xifres d'atur i d'atur juvenil altíssimes, problemàtica doncs important, però que doncs té unes grans esperances de poder resoldre tots aquests problemes que estem dient. Jo, per exemple, crec, i deixeu-m'ho dir-ho, també me sento un xic partícip, crec que Mataró ha estat un model d'integració i de convivència social. Aquests dies els diaris, si ho han anat seguint, en parlen del model d'integració de diferents, diguem-ne, col·lectius de diferents procedències o grups ètnics, etc. El model Mataró ha servit. Per què? Perquè hi ha hagut un esforç, estic parlant dels darrers 25 anys, d'apropament, d'integració, de col·laboració, de treball continuat entre diferents nuclis de població, de tal manera que crec jo que de mica en mica hem anat assolint una cosa que per mi és l'important, que n'hi hagi un de Mataró, o una de Mataró. No un centre i unes barriades, sinó una ciutat, una única ciutat. Jo crec que en aquest sentit Mataró pot donar lliçons amb altres localitats de Catalunya, fins i tot de tamany relativament similar. Ja no sé tampoc quina és la pregunta que m'has fet d'entrada, perquè m'enrotllo doncs, de mala manera, però... Te l'he contestat? Doncs diu, una altra. Quin futur li espera a Mataró, no? Perquè m'anaves ara una sèrie de problemes, com són les xifres d'atur, però també teníem un passat tèxtil que hem abandonat, que hem hagut de reinventar-nos, no? Quin futur ens espera? Jo crec un futur positiu si som capaços de creure en les nostres autèntiques possibilitats. No pensem que una ciutat ja està feta, o que la van fer els nostres avis i que d'alguna manera és qüestió només d'anar seguint, com aquell que diu per inèrcia, no, de cap de les maneres. No hi ha cap institució ni cap sector que sigui per tota la vida, per dir-ho d'una forma. Mireu, com de vegades pensem una mica en el passat més recent, te'n dones compte que moltes coses han canviat de dalt a baix, però de dalt a baix. Els llocs que abans es dedicaven a fer carros, ara doncs, es dediquen a fer multicultors o tractors o hivernacles. No sé si m'entens, no? I que tot ha canviat de dalt a baix i que institucions que ens pensàvem que no canviarien mai doncs han anat a terra i n'han sorgit d'altres. Aquest matí un moment he passat per Can Gasol. Els que teniu ja la meva edat o una mica més grans, Can Gasol, escolteu, pensar que en el moment que jo estic parlant no existiria Can Gasol, era una fàbrica enorme, allò, dius, això ha de... Doncs sí, Can Gasol ja no existeix. Ara, això què vol dir? Doncs que Mataró, precisament, jo crec que ha d'anar recreant constantment el que vol fer. I serà el que els mataronins vulguem, sobretot si és amb aquesta cohesió que jo deia, que em sembla que en bona part és modèlica, malgrat que hi hagin problemes. Què serà Mataró? Doncs no ho sé, jo m'imagino una ciutat bàsicament centrada en el sector terciari, que ja ho és, bàsicament, i sobretot en un futur immediat, però que no vol dir que es tingui l'exclusiva del sector terciari. Pot continuar tenint una mica de tot el que ha tingut i, sobretot, repeteixo, serà el que els mataronins vulguin que sigui. Però el futur, positiu sempre. Parlaves de la cohesió social, el teixit associatiu, evidentment, ja ha tingut part de culpa, si em permets dir-ho així, en aconseguir-ho, no? Què t'ha portat a tu al llarg de la teva vida? Estar vinculat a aquestes associacions, a tenir aquest esperit voluntariós d'ajudar la gent sense rebre res a canvi? Això seria també per fer-ne 3 conferències, no una, no? Mira, no sé, una manera de ser que en part deu ser innata i en part, doncs, deu ser adquirida per les circumstàncies. Jo he viscut en un ambient, començant per la meva família i doncs continuant per l'escola que vaig anar, continuant per les entitats que d'alguna manera ja em vaig moure quan era una criatura, on sempre havia vist ganes d'avançar, de fer coses i de treballar per aquest bé comú, etc. I d'això en soc un hereu, per dir-ho d'una manera. No he fet res més que ser hereu d'allò que d'alguna manera a mi se m'ha estat donat. De vegades també penso que he tingut la infantesa més feliç que us podeu imaginar, i és que és veritat.
de vegades hi ha persones que diuen que sé jo de l'escola, és que aquell mestre, i de tots els mestres que he tingut, suposant que algun no m'hagués agradat prou, és que ho tinc oblidat, de veritat, no? És qüestió de mirar endavant, no? I bé, una manera d'entendre la vida, per què no dir-ho, una visió filosòfica, una visió religiosa de la vida, doncs que també a dir que les persones no són màquines ni són objectes de rebuig, sinó que són éssers que han de tenir uns drets i unes consideracions especials, que és una cosa molt sèria una persona. I treballar perquè aquesta persona sigui com més lliure, com més solidària, com més eficient, com més aventurera, més impregnada d'esforç, això és el que em motiva i m'ha motivat sempre i espero que em motivi fins al dia que em mori, no? Ja sé que la crisi econòmica i social molesta parlar-ne perquè és que les portades dels diaris en van plenes, però precisament associacions com amb les que has estat vinculades, una manera de ser com la que has tingut tu al llarg de la teva vida, ara és més clau que mai, no? Sí, segur que sí. A veure, es tracta d'allò que dèiem d'obrir nous camins, és a dir, ens hem de carregar el món que hem tingut, jo penso que això és bàsic, aquesta autocrítica que dèiem, hem viscut en un món i en un sistema pervers, no em feu dir títols perquè es podria sonar, penseu que tots ens entenem, això no ha funcionat, això és un desastre, segons com ens ho mirem. Desastre, sobretot a nivell, si ho diem, general i mundial. Una de les coses dels meus terrenys que n'he vingut jo aquests darrers anys força, ja ho sabeu, és amb la cosa de tercer món. Per què? Perquè penso que en definitiva els problemes que puguem tenir aquí, que els tenim i són molt seriosos, són res comparats amb l'enorme problema del món, que és aquest desequilibri fabulós entre nord i sud. Està aviat dit això que hi ha 3/4 parts de la humanitat que passa gana. I com que ja és una frase que la sabem, doncs ja està i ens quedem tan tranquils. Si algú pot dir que això ja podem estar contents, doncs malament rai, no? I m'ho miro en aquest sentit globalitzador de la paraula i tenint en compte que avui dia ja no hi ha distàncies. Per tant, aquest món s'ha de canviar, i això és el que d'alguna manera també hem de procurar, no? I com? Oh, no, si ho sapiguéssim tots, no? Però vull dir, s'ha de mirar de distribuir la riquesa d'una altra manera, s'ha de procurar que aquesta riquesa que existeix però que fàcilment hi ha qui se la pateja i qui se l'aprofita per omplir-se les pròpies butxaques o per tirar-se la gran vida, etc., doncs sigui d'alguna manera també més ben distribuïda i doncs que, bé, segurament hi han d'haver-hi retallades, penso que sí, ja he dit abans que segurament hem estirat més el braç que la màniga i que per tant moltes reformes s'han de fer, però que al costat de les retallades doncs hi ha d'haver-hi una il·lusió, una empenta, una inversió, una capacitat d'entrega, una dinamització de futur, una reflexió per obtenir recursos per donar-li la volta en aquest sistema que és pervers. Així no es pot seguir. Per això és important també canviar de sistema i canviar de valors que són els que mouen els sistemes. I per tant, al costat del valor que fins ara jo penso a imparar, que és el canvi qui pugui, aprofita't, viu tu i els altres que s'espavilin, ha d'imparar un altre criteri, una altra filosofia que consideri, doncs, encara que pugui sonar això, ja us dic molt com a sermó, com a demagògia, com un sistema en què sigui tingut la persona com el centre autèntic de la humanitat i el centre de la vida. Per això jo penso que és bona aquella frase, que també la vaig intentar dir l'altre dia quan em van donar el famós guardó, que cal ser ric en valors, encara que siguem pobrets de butxaca, sense voler dir que tampoc siguem uns ràcanos, com aquell que diu que ens faltin els diners, però sobretot ric en valors. Una altra cosa que tu sempre has dit és que la vida està composta per diferents etapes. Tu ara n'has finalitzat una perquè t'has jubilat. Què farà en Ramon Salicru a partir d'ara? El mateix que feia. El mateix que feia d'una altra manera, no? És que és veritat. Jo, per poc que pugui, no deixaré mai d'anar a l'escola. Faré altres coses. Ara no puc fer classes, però si em diuen per anar d'excursió, doncs jo d'excursió. I si haig de fer itineraris d'història per aquí, itineraris per història per aquí, i com que tothom m'ho diu, per tant dic que faré el mateix que feia. I altres coses que ja feia les continuaré fent, doncs en l'àmbit cultural o en l'àmbit social, coses, repeteixo, doncs que ara, precisament perquè tinc més temps, doncs penso que podré fer millor, no fer-ne més, fer-les millor. Això també és veritat. I qui sap, no ho sé, potser em faré alguna cosa més. Jo de vegades dic que no tinc cap frustració a la vida. Sincerament, estic molt content de